donat moltíssimes avantatges al joc per fer turisme. Aquestes són les autèntiques bàcares. Autèntica, eh? Jesser Aikenboogie. Ara, jo l'any vinent les portaré a Eurovisió. Les ballat molt, eh? Perdona, Eurovisió, Maria les bàcares... Claro. No, no, es van separar, Eren molt bones, eh? Van esgarrapar. No, no, van acabar fatal. Fatal, però també es van separar Romina i Albano i ara tornen. Escoltem aquesta bonica cançó. Ai, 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 és que si Rocco fa lo comia, jo he de fer bàcara. Mira si hi ha un altre comunicat. Anul·lant l'acord. Em temo que així no anem enlloc. Esperem que avui no estiguin veient. Però esperava la cobra. No, no, malauradament no és festa. És la Modena, és Sant Isidro. Què va ser Sant Isidro? A tot el món, la gent no corre allà. Sant Isidro. No, però el Maspis deixa fer, que és el que preocupa. Espera't el dia que torni amb el cabell de color rosa. A mi l'Espí no em preocupa, és el Maspons. Anem a Tierra de quién, Tierra de ti, Tierra de nadie.